Vinga. Sí? No pagarem el deute de la banca! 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 No pagarem. No pot ser! Gent sense casa, casa sense gent, no pot ser! Gent sense casa, casa sense gent, no pot ser! Gent sense casa, casa sense gent! No pot ser! Gent sense casa, casa sense gent! Bé, Volem deixar clar de que no tenim res contra els treballadors d'aquesta caixa, que són conscients de que també som unes víctimes de les polítiques aventureres dels seus directius i que han posat inclús els seus postos de treball en perill. Sols volem llegir un comunicat. Entitats financeres com Catalunya Caixa no només són responsables d'actes de violència extrema contra les persones que pateixen la crisi, com expulsar-les dels seus habitatges utilitzant la força de policies antiavalos i cal, també tenen una gran responsabilitat en la generació de la crisi econòmica mundial, són els causants de la bombolla immobiliària i utilitzen la seva influència perquè les polítiques que s'adopten contra la crisi afavoreixen el gran capital financer del qual formen part i perjudiquen a la gran majoria de la societat. Han estat les entitats financeres les que han causat la crisi econòmica global en les seves activitats especulatives i les que han estat en primera línia impulsant mesures neoliberals que van concentrar la riquesa en una minoria mentre la majoria se'ls reduïa el salari i altres ingressos. Els bancs i caixes que operen als països catalans, com Catalunya Caixa, han finançat la bombolla immobiliària elevant desmesuradament els preus dels pisos i condenant a les persones i famílies a endeutar-se de por vida per accedir a un habitatge. Quan irromp la crisi, es destina una quantitat ingent de diners públics per salvar els bancs i caixes. Per exemple, Catalunya Caixa ha rebut 3.000 milions d'euros i rebrà una part dels 40.000 milions d'euros que s'estima que són necessaris per completar el rescat de les entitats intervingudes. Per sufragar aquestes quantitats en plena crisi, haurem d'endeutar-nos encara més mentre retallen despeses en sanitat, educació, benestar social, pensions i prestacions sense aturar. Fa dècades que els bancs van abandonar la seva funció principal en una economia capitalista, canalitzar l'estalvi de la societat cap a la inversió productiva. En el seu lloc s'han dedicat a l'especulació i a la generació de riquesa en actius virtuals sense correspondència i desproporcionadament en els béns de l'economia real. La banca privada i la semipública, que con les caixes han actuat amb criteris de privada, han demostrat la seva incapacitat per ser útils en una economia al servei de la majoria de les persones. És imprescindible, com proposem en el programa polític de la CUP Alternativa d'Esquerres, la nacionalització de la banca, perquè el crèdit es dirigeixi a la creació d'una economia al servei del poble, de les necessitats humanes i d'un entorn que possibilite la vida en el marc d'un nou model econòmic, social i cultural. Per tot això, proposem la nacionalització, és a dir, confiscació sense indemnització i gestió democràtica de totes les entitats financeres rescatades amb diners públics, així com que siguin jutjats tots els responsables de les entitats causants de l'actual situació econòmica i social. No pagarem el deute de la banca! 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 no són suïcidis! Són assassinats! No són suïcidis! Són assassinats!